benvinguts a un nou vídeo de Mindblocks i avui hem anat de compres a Norma Còmics i anem a veure i ara us ensenyaré el que m'he comprat. Mireu, aquí m'he comprat això, que és això, perquè aquí per exemple jo poso aquí un teclat i aquí un ratolí, no? Ho anem a obrir. Anem a veure com és. Ho deixo aquí, això. Uau! Vaig a treure aquí perquè ho pugueu veure millor. Ara us ho ensenyo, Ho vaig a posar aquí. Mireu, això és així. Ara us ensenyo bé, tot. Mireu. Això és el Mario Kart. No pregunteu el nom perquè no sé com es diu. L'únic que sé és que tu aquí poses el teu teclat, aquí el teu, com es diu, el ratolí, no? I aquí poses, aquí estaria l'ordinador, no? Mireu, us ho ensenyo. Mireu això. Sembla com si fos d'una, una copa, no sé. Bueno, aquí són tots els mons que n'hi ha. I ara, perquè sigui més guai, vaig a tirar això un altre cop cap allí al darrere. Cap aquí una miqueta així. I així serà més guai veure les coses. Segona cosa, m'he comprat un Funko Pop mini que el vaig a obrir. Aviam què em toca. Mireu, aquest es diu Viti Pop. I és de les Tortugues Ninja. Aviam què em surt. Mireu, m'ha sortit el Shredder. Es diu Shredder. I mireu també, mira, aquí hi ha això, que no sé per què serveix, la veritat. Vaig a treure. Crec que ja sé per què serveix. I això, en teoria, es pot, mireu, es pot treure, crec que, mira, fins aquí. Perquè és guai, la veritat m'agrada molt. Vaig a tornar a ficar i vaig a deixar tot això aquí i ara vaig a treure una altra cosa i aquí tinc un altre Funko Pop que és del Viti Pop i és de superherois. El vaig a obrir aquest també, aviam què em surt. El superheroi em surt i... quin és aquest? Mireu, és el Robin. Vaig a treure això i ho vaig a treure així. Mireu, i sabeu per què sé el nom? Aviam, no sé si es pot veure bé a la càmera. Aquí mateix posa el nom que posa Robin. Aviam si ho apropo més, potser. No es veu bé. Bueno, dona igual. La veritat és que és molt guai. També el vaig a deixar, mira, us deixaré el que anem obrint aquí, perquè ho sapigueu aquí. Ara, una altra cosa que m'he comprat, que també té a veure amb el Mario Bros, és això, un clauer per una motxilla del col·le o per, el que ve a ser, per exemple, per posar les claus. I com jo no sé com s'obre això, mira, crec que s'obre per aquí, però bueno, com em costa molt, tinc aquí unes tisores i ho vaig a obrir. Aviam si puc. Crec que és per aquí que es pot obrir bé. Bueno, no es pot, ho vaig a deixar això aquí, això també aquí, i vaig a intentar obrir-lo per aquí sota, que bueno, sí, he pogut. Bones notícies. Mireu, això és
el creuer aquest. Mira, crec que té imant i tot, O sigui, mireu. Mireu això, Official Keychain. És guai, té imant, O sigui, que també es pot posar a la nevera, això. Mireu, us ho vaig a deixar aquí amb l'imant. Ui, ha caigut. Mireu, Bueno, vaig deixar aquí més o menys enganxat així. Crec que té imant, no sé. Vaig a moure la dona una miqueta cap allí. Després vaig a provar que no es caigui. Vale. Mireu, no cau, està allí. I això s'ho vaig a posar més cap aquí perquè es vegi. Vale, crec que està caient el Mario. Bueno, mireu, us ho vaig a deixar aquí. No sé si es pot aguantar aquí o no. No, no s'aguanta. Pues ho deixo així i aquí us deixo a on banya perquè us sapigueu bé. Així, perquè si no caurà. Què més? Mireu. També m'he comprat això, que és així, és xocolata del Mario. Mireu, és japonès, perquè la tenda aquesta que també us he ensenyat aquests Funkos, això també era japonesa, que jo que em surt. Ho vaig a obrir amb les tisores. És xocolata del Mario Bros. Jo crec que està molt bé, Mireu, ja s'olora des d'aquí. És xocolata. La veritat és que fa molt bona olor. És japonès, jo no ho he provat mai, Anem a treure aquest, per exemple, mireu. Vaig a provar-lo, aviam si està bo. És com una moneda de xocolata. Em vaig a deixar això aquí. Està molt bo, Sembla xocolata normal, no té res diferent al normal, aquest del Japó. Em vaig a deixar això també per aquí. I després això. L'última cosa que és per muntar és això. Sabeu el que són els gashapons, no del Japó? Doncs també n'hi havia i he volgut jo un que és com d'un Transformer. La veritat és que té moltes peces, He volgut el que més tenia. Per què? Doncs perquè m'encanta construir coses. Aquí estan les instruccions i aquí estan les peces. Encara no sé qui m'ha tocat, No us penseu que ja ho heu muntat i ho he tornat aquí a enganxar. No, és això, mireu. Tot allò és el Transformer. Aquest. Bueno, ara sí que vaig apartar tot això cap allí perquè ho pugueu veure millor com ho construeixo. Vale, la bola aquí, les tisores aquí, això aquí també. Vale, això allí i aquí estan les instruccions. Aviam, vaig a obrir-les i ho anem a muntar. Vale, mireu, si algú entén alguna d'això, que m'ho digui. Jo la veritat no estic entenent absolutament res. Que entengui això, que m'ho digui. Perquè la veritat és que jo no entenc res d'això. Perquè per darrere tampoc posa res. No surt això de les instruccions, aviam si ho puc muntar. Ho intentaré muntar per vosaltres. Deixo aquí les meves instruccions, no es veuen, però bueno, jo les veig aquí. No, les deixo aquí si voleu, si es veu molt. Personatge, en teoria, no és aquest, però serà aquest. Jo vaig a construir-lo. Primer de tot vaig a obrir aquesta bossa. Vale, crec que la tindré que obrir d'una manera especial, la veritat. Perquè no la sé obrir, no. Amb aquests dos talls ja puc. Així una miqueta. I... surt o no surt? No, no surt encara. És una miqueta més el tall. Crec que són a partir d'això, Ho vaig a tallar tot. Així...
vaig a treure, mireu, això. En teoria, això és la seva cara. És guai. Hola. Que se li mou una mica, però... El més dolent d'aquest Transformer és que crec que no es transforma en res, però bueno. En realitat no sé si ahí és la seva cara, perquè aquí hi ha una altra cosa. Que també sembla una cara, O no sé, confio en que sí. Ara se m'ha quedat el dit enganxat. Mireu, i aquí ha sortit una altra peça que en teoria això sembla que vagi així per aquí dalt. Bueno, potser, sí, mireu, m'ha enganxat això d'aquí. Que això és com una corona. Mireu, això en teoria, jo crec, no sé, tampoc soc un expert construint, això crec que va al revés així. No, això no va al revés, és que això no sé on va, potser va enganxat allò. Sí, jo crec que sí. Mireu, aquí això sembla, jo us he dit que semblava una altra cara. És que potser és que té dues cares, potser. Però no sé. No estic molt segur, però bueno, a veure. Aviam què es pot fer amb això. És que crec que això crec, no estic molt segur. Però aquí sembla que se li puguin posar unes coses, perquè, mira, potser se li ha de posar alguna d'això. No sé. Bueno, com això sembla que costa molt, us vaig a fer una petita pausa. Quan ja ho tingui muntat, us ho ensenyo. Fins després, quan ho tingui muntat, ja hem acabat de muntar-lo, mireu com m'ha quedat. Que és guai. Bueno, no l'he fet jo, ha sigut amb ajuda d'algú perquè era molt difícil. Mireu com m'ha quedat. Pium. I aquí té un escut, això. Mireu, això d'aquí és un escut i això d'aquí és una pistola. Ai, no, se li ha sortit una peça. Espero que li torno a posar. Bueno, crec que això sí. Bueno, jo he ajudat a aquella persona que m'ho ha fet. Però, mireu, sí, això va així. Mireu, això es pot tindre amb aquesta cosa d'aquí baix. O, bueno, és més guai amb això perquè sembla que estigui volant. O si li treus això, també ho pots tindre així. Mireu. No s'aguanta molt, però segurament es pot fer. Mira, crec que així ja s'aguanta, però jo vull que estigui més recta. Sí, mireu. Així. I això és d'aquí, que aniria aquí sota. Això ho vaig a deixar aquí darrere. I mireu, aquest Transformer que m'ha tocat, bueno, no es transforma en res, com us he dit abans, però aquest robot es diu RE-GZ. La veritat és que és un nom bastant guai. I mireu, ara us faré un repàs de tot el que us he ensenyat en el vídeo. Això per a l'ordinador que us he dit. Això, bueno, ara he vist que això no és un imant, és només un clauer. Aquest clauer del Mario Bros, aquest robot que es diu RE-GZ, com us he dit abans, el shader aquest del Bitty Pop, el Robin del Bitty Pop i aquest xocolata en forma de moneda del Mario Bros, que ara l'agafaré perquè us he d'ensenyar una cosa que he vist ara d'aquest xocolata. Mireu, és això, no? Us en recordeu que jo abans m'he menjat un de color vermell. A part d'aquest vermell, el vermell, no, per darrere és així de bonic. A part d'aquest vermell també n'hi ha un verd i també n'hi ha un groc.
Ja us deixo aquí els 3 colors també perquè ho podreu veure. Això ho deixo aquí. I això aquí. I aquest xocolata, tot i que aquí del Posifruta, és la marca, no és... és l'empresa que ho ha fet, no és que sigui de fruita, és xocolata totalment normal. Sisplau, creieu-me, perquè hi ha molta gent que no creu als vídeos del YouTube quan diu una cosa que és veritat. Però el xocolata és totalment veritat. Mireu, aquests 3 colors de xocolata, el clau aquest del Mario Bros, el RE, bueno, es pot dir de les maneres, Re-GZ o Re-GZ, o sigui, RE-GZ o Re-GZ. I aquest és el Scheller aquí de les tortugues i el Robin dels superherois aquells, el xocolata aquest i també això per a l'ordinador que us he dit abans. I i ara m'he donat compte que aquí, això d'aquí dalt, a dalt d'on posava ossets, sembla que posi BBVA. Només li faltaria aquí una B baixa i posaria BBVA, I jo crec que fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. No oblideu subscriure-us, donar-li al like, compartir i clar que no se m'oblidi. Després d'això, donar-li a subscriure-us, donar-li like, compartir, donar-li a la campaneta i per últim, que no se m'oblidi, dir de què va el vídeo. Sí, també comentar, a part d'allò, no sé el que és. Podeu dir als amics quan ho compartiu de què va el vídeo i també que podeu comprar coses superguais en aquesta tenda que es diu Norma Còmics. I també hi ha molts còmics ahí a la tenda, però no ho he comprat. I espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Com ja us he dit abans, heu de fer allò que us he dit abans, que és subscriure, donar-li like, donar-li a la campaneta, comentar si teniu alguna pregunta d'alguna o compartir-lo, comentar si teniu alguna pregunta i per últim dir de què va el vídeo. Adeu.